L'avanç del coronavirus va en paral·lel amb un increment de la solidaritat. Cada vegada són més les associacions que volen posar el seu granet d'arena en esta lluita sanitària. Treballen a estar des de casa, s'organitzen, es passen videotutorials i reparteixen faena. És l'aportació de l'associacionisme en esta situació de crisi, com ja ho fa l'agrupació d'AMPEs de la comarca de l'Horta Sud, que elabora equips de protecció per a sanitaris. Y rápidamente nos ponemos manos a la obra, un montón de AMPAs se han hecho eco de la llamada y no solamente están participando activamente, sino también económicamente. Tengo a mi cargo a 22 modistas, que son las que se encargan de realizarlas. Els membres de la Falla Cervantes de Paiporta ja han repartit entre diferents centres prop de 900 viseres, un treball en cadena on cadascú aporta el que pot. Empaquetamos en unas cajas de 20, 10 o 15 unidades que se distribuyen en los domicilios de los falleros que acaban de montarlas y al día siguiente se reparten por los diferentes centros. També el col·lectiu Soterranya de Torrent ajuda els més vulnerables. Els duen la comanda a casa. Bicicletas para ir a la farmacia. Entonces las asociaciones de alguna manera tenemos que estar ahí e intentar dar la mejor respuesta posible. Un teixit associatiu que en plena crisi pel coronavirus tampoc para.